Si m'haguessis fet néixer gra de blat, què seria senzill d'arribar a ser una espiga? Llucar, créixer, florir en l'aire assolellat, entre olivers, en una terra antiga. Si m'haguessis fet néixer raigs de llum, d'aquesta llum, Déu meu, que tu no t'enlluerna, m'hauria estat donat de no triar el meu rumb. El meu destí fora una recta eterna. Però m'has creat home, fecund, fort. Has obert un camí a la meva mesura i a cada instant he de buscar l'estel del nord, en la nit nostra, viva, però obscura. Tinc por, tinc confiança. Servitud no hi hauria més dura que la de l'home lliure si, tant més fatigat com més s'hagués perdut, pogués perdre el repòs del teu somriure.